la tasca que estem fent intentant fer tot el tom a tot el perímetre per evitar que de cara al vespre ja el puguem donar per estabilitzat i disminuir de forma significativa el risc de que es pugui produir cap reproducció. No tenim que lamentar cap afectació personal i a hores d'ara no tenim constància de que hi hagi cap afectació en cap de les edificacions aïllades més properes a l'incendi. Hem estat treballant a hores d'ara amb un total de 97 bombers, uns 17 vehicles d'aigua, uns 7 mitjans aèries, del qual era un de coordinació i la resta, els 6, eren d'extinció. La proximitat a l'abadia del Fangar també ens ha facilitat molt que la cadència de les descargues de les avionetes ens ha facilitat molt el treball, sobretot perquè teníem por de que el flanc dret se'ns obrís massa i pogués saltar la pista que ens ha facilitat l'accés, que és el del parc eòlic, que és la pista que ens ha donat un millor accés al perímetre de l'incendi i realment ens ha facilitat molt les tasques d'extinció. La previsió és que de vent que tindrem una mica de reforçament del vent de cara al vespre, una mica de ponent de mestral, però a hores d'ara tot el que ha afectat a l'incendi ha sigut l'entrada de lo que seria la marinada i és per això el moment que s'ha vist una columna de fum tan important és quan ha coincidit que ha entrat aquest vent de marinada directe en el moment que l'incendi ha creuat el barranc principal i s'ha vist aquesta propagació i aquesta columna de fum que s'ha vist de bona part de Terres de l'Ebre i més enllà. Sí, som molt optimistes entre els treballs que s'han realitzat i la previsió meteorològica que tenim per avui. Som molt optimistes de que de cara a aquest vespre l'incendi estigui amb un alt percentatge de seguretat donat per estabilitzat. Tot i així, es tocarà treballar durant tota la nit per vigilar i evitar que hi hagi qualsevol reproducció. Sí, aquí hi ha hagut dos dificultats. La principal és l'accessibilitat. Sempre s'ha d'intentar accedir a l'incendi per sota i no per dalt. Els accessos per sota eren impracticables per vehicles d'extinció i s'ha de fer tota l'extinció per la part superior, per la cresta de les carenes, on tot just hi ha els aerogeneradors. I en un moment determinat, quan l'incendi estava a punt de creuar el barranc, doncs hi havia un grup de persones que no devien estar al lloc i hem hagut de dedicar-nos a fer sortir i evacuar aquestes persones d'aquí. Per tant, una de les coses que sempre demanem que en la projecció d'un incendi no hi hagi ningú que no estigui dedicat directament a les tasques d'extinció. I això sempre acaba distorsionant perquè, clar, acabem de dir que no hem tingut un incendi sense afectació personal. Si les condicions haguessin sigut unes altres, potser estaríem lamentant que alguna persona hagués pogut prendre mal amb un incendi d'una superfície relativament petita com és aquesta d'unes 70 hectàrees. No? Per tant, és una afectació que no ens ho podem permetre i hem d'intentar insistir en tothom que treballa en un incendi, pues, evitar al màxim exposar-se a un risc del tot innecessari.